Cap representant del PSOE ho dirà durant tota la campanya, però aquest és el futur, aquest és el futur, si Sánchez, si el PSOE pot escollir. La gran coalició, la gran coalició, i per tant una enorme regressió de drets civils, socials i nacionals. I l'únic obstacle a aquesta gran coalició és una victòria inapel·lable, i per tant una derrota inapel·lable del PSOE i una victòria de l'independentisme català aquest 10 de novembre. L'Estat va sentenciar el 14 d'octubre de l'única manera que sap, en repressió i en presó. Cal, és necessari, és d'emergència civil, social i nacional que l'independentisme català sentenciï el 10 de novembre. Jo tinc l'honor de representar a un partit amb 88 anys d'història impoluta, amb un president afusellat pel feixisme, amb un president empresonat per defensar la independència de Catalunya, amb una secretària general a l'exili per defensar la independència de Catalunya. Contra la seva venjança, la nostra victòria.